separació de les famílies homosexuals. Terrassa s'ha sumat un any més a la Diada Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals. Coincidint amb el Dia de l'Orgull Gai, el Raval de Montserrat ha acollit una masterclass de tumba. Desenes de persones han estat ballant durant més de 2 hores gràcies a l'organització de Ballet Edition i la col·laboració de Creu Roja. El moment més esperat de la jornada, però, s'ha produït un cop acabades les classes de tumba. I és que passats 8:15 del vespre ha tingut lloc un petó multitudinari per reivindicar la llibertat d'orientació sexual. Queríamos aportar nuestro granito de arena y qué mejor manera de fomentar el amor libre que dando un beso a quien tú quieras. Ya sea tu pareja, tu hijo, tu novio, tu novia, da igual. La asociación...